Vale, bueno, Bueno, doncs un cop més. hem tornat després de molt temps, que la vida ens atrapa i moltes feines, moltes hores de feina fora, el sol, estiu, fem Estiu coses, no juguem. perdona. Però hem tornat perquè fa un mes i alguna cosa de fet, el 5 de juny, jo em vaig aixecar a les 4 del matí i vaig dir, tu, estaria bé fer un decàleg de com organitzar un torneig. Per què va ser? Perquè vam fer el Garrotxa Mitjana, que és l'esdeveniment que organitzem nosaltres, el Senyor dels Anells, i van haver com certes coses que vam com trobar de, ostres, les nostres bases, suggerències de la gent, altres bases d'altres tornejos que van començar a sortir, que si el World, que si Fantasy no sé què, així o l'altre, i vam dir, ostres, estaria bé com compilar i fer com un decàleg per la gent que ara està com començant a fer joc organitzat, per així dir-ho. I al final fer una mica de càleg de bones pràctiques. Sí, és a dir, ostres, mira, us donem aquests 10 punts que són molt clars per com engegar un esdeveniment, un projecte i que surti bé. I que sigui un torneig amb cara i ulls, en plan. Sí, no tots perquè- els tornejos són iguals als ulls de Déu i... Clar, i hem vist coses molt, molt cutres, llavors és com, bueno, fem aquest decàleg, perquè també molta gent, ostres, com ho feu, no sé què, i és com, mira, doncs ho deixem per escrit, com les taules de Moisès, els 10 manaments del bon Els 10 torneig. manaments gravats en marbre. Han dit decàleg, però són manaments. Són d'obligat compliment. Doncs això, i manual de bones pràctiques de com muntar un torneig. El decàleg. Llavors, el primer punt, busca un lloc xul. Per exemple, al local, si ets un club o si ets associació i no tens espai propi, disposaràs d'espais municipals. Vale? Això està molt bé quan tens gent, fer la instància i, com es diu, constituir-te com una associació, perquè tens com certs avantatges de cara a parlar amb l'administració. Llavors és com les botigues són una altra opció, però segurament els hauràs de comprar els premis i acceptar certes condicions. Vale, aquest punt què ve a dir? Últimament, gairebé tots els tornejos, o una gran part, s'estan fent en grans botigues, com per exemple Goblin Trader, no sé, he escoltat per internet que sí Kingdom War Games, moltes, Friki Tommy, l'equip, parlem de les que coneixem, estem a la Garrotxa, aquí no n'hi ha. Llavors, parlem una mica d'oïdes i a les quals hem anat. Llavors és com de jugar un torneig a un local propi d'associació o una botiga canvia bastant. Per l'ambient i per tot. Llavors és com, tu quan el muntes has de dir, vale, qui sóc? Vale, som el club d'amants del Warhammer. Vale, fantàstic. Tenim local? Sí, no. El tenim? D'acord. Quantes places podem omplir? 16? Fantàstic, fem 16. 20? Vale, fem 20. 10? Fem 10. Perquè al local sempre tindràs a socis que et cardaran un cop de mà i tindràs les taules i l'escenografia que tu hauràs fet amb el teu amor. Vale? Què pot ser que el vostre club sigui una mica de passió que t'emboli i això no ho tingueu. Llavors és com, vale, següent pas, què fem? Perquè volem muntar un torneig. Jo per començar us diria, no el feu. Feu taules, feu escenografies, feu una comunitat mínima i llavors munteu el torneig. Però hi ha molta gent que vol com, no sé, anar amb Ferrari abans de tenir el carnet de conduir i llavors s'estimba i carden disbarats. I també hi ha una cosa, que és el competitiu de 40.000 ha fet molt de mal i la gent es pensa que és lícit jugar amb Porexpan tallat així o amb MDF de color marró i això està bé si jugues a escacs, però si anem a fer un wargame i anem a fer bé, I fer més cena que faci caure a Hi ha altres jocs derivats de Fantasy quan va morir que juguen amb escena 2D. Això, al nostre punt de vista, i crec que en el fons de tothom al seu cor o així, no és vàlid. Pot ser el més òptim des del punt de vista competitiu perquè no deixa dubtes de si aquest arma... Sí, fantàstic, però is not Warhammer i aquí és com muntar tornejos de Warhammer en general. O de jocs relacionats, però bueno, amb aquest esperit. Llavors, clar, no tens local d'associació. Vale, tens dues opcions més. Tens demanar un espai municipal, un centre cívic, un local social, alguna cosa d'aquestes, esportiu típic. que això amb una instància ho pots aconseguir, una instància 50-100 euros ja ho tens. Clar, què vol dir? Que hauràs de pagar en part de l'entrada aquest lloguer. Però tens un espai que estarà net, que tindrà lavabos, bona il·luminació, punt de llum, punt d'aigua i de tot, i fins i tot poder servei de bar, que això està molt bé. Tot i que el servei de bar també és una manera com de finançar l'associació, el que és els esdeveniments i el club mateix. I l'altra opció, que clar, aquesta faria falta que tinguéssiu amics i altres clubs d'amics que us deixessin material, com per exemple taules i escenografia per fer-ho. Però és per si no voleu anar al que són les botigues.
Les botigues estan bé per anar a comprar, però últimament jo pel que he vist les botigues és això, és per anar a comprar, perquè veus fotos que fan esfereir. O sigui, ja no són com el temple del Hobby de quan érem petits, que és com, ostres, jo anava de petit El Battle el Bunker. Battle Bunker, jo me'n recordo allà l'aconseguit del 100 i era com, uai, vaig anar un cop i encara me'n recordo, Sí, I allà a sí. Terrassa teníem allà l'Interkids Sí. i tenia una taula molt ben parida, amb escena, i dius, mira, te'n recordes. Avui en dia no. Tenen tapetes cutres, tenen espais il·luminats prou bé, però mal ventilats, no sé què, al final serem molta gent, moltes hores. I al final la feina d'Esteno tampoc hi és, perquè és com ells generen l'espai perquè es donin els esdeveniments, però tampoc hi ha la feina d'Esteno que podria fer un club de dir, uah, és que quines taules més xules, és com tens MDF, tindràs 4 coses... 4 equips workshop oficials, que ompliràs mitjanament les taules i es veurà mig digne. Sí, però al final són botigues. Què vol dir? Que això t'ho poden oferir, que està molt bé, però alhora et demanaran coses. Com per exemple que els hi compris els premis, que no sé què, que aquests horaris, que és com, no, mira, comencem de 9 i acabem a les 3, o acabem a les 9 perquè és quan tanquem botiga, que és totalment normal i totalment lícit. Però ja depens d'una altra persona, amb uns horaris comercials, això i l'altre. I a part tindràs un munt de gent que estarà per allà rondant, molestant i tot. Que en part pot ser positiu perquè veuen el joc i diuen, ostres, això com mola, no sé què i tal, que a tothom ens ha passat de veure una partida d'alguna cosa i dir, hòstia, això què és? Ah, mira. I l'altra cosa és que tens gent que et va interrompent, va preguntant, no sé què, l'altre. Depèn de qui podràs vigilar la maleta de les minis. És com aquest punt de descontrol, llavors és com, bueno, has de fer un balanç. I hi ha un altre punt a les botigues, que és que depèn de quina botiga, ara no es dona tant, però clar, és com podràs dur certes minis i certes altres no. I clar, és com si jugues en un panorama oficial i controlat oficialment, poder estàs tancant la porta a molta gent que poder jugar amb coses d'altres marques, amb coses de dissenys diferents... Clar. Llavors, clar, és com si has de jugar oficial tot i amb el segell d'aprovació, o sigui, és que limites moltíssim. Clar, que és com, ja entenc que les botigues al final viuen a base de vendre miniatures i de fet avui en dia això es nota més que mai, però llavors és com poder arribar a algun punt de dir, mira, les bases són nostres, acceptem tot, que depèn de quin tipus de torneig, com per exemple el Senyor dels Anells s'accepta tot, perquè no són com tornejos organitzats com per la mateixa botiga, sinó que hi ha un tercer, però alhora deixar com del pal, ostres, mira, doncs poder et paguem, que com no m'hem... Clar, tampoc n'hem muntat cap a una botiga. Suposo que no es paga, però alhora sí que compres premis, per tant és com si paguessis i al final, si vas a una botiga, compres 2 pintures i no sé què perquè et fa falta i ja has baixat. Sí. Però dir, ostres, poder pagar X com a concepte de lloguer i concepte com per anar millorant les taules i a canvi, doncs, clar, és que això dels premis és un altre punt. Però bueno, això, que al final és com... És això de que el que hauríeu de fer per començar és agafar el local i anar mica en mica fent taules, fent esceno, i si heu de fer un torneig de 8 persones, el feu de 8 persones, no passa res. O sigui, perquè 8 persones ja us ho passareu bé. Jornada petita. I si feu 4 taules super ben parides, però super xules, i sou 8, el següent torneig voldran venir 40. No passa res, llista d'espera. Tu, doncs mira, aneu agafant, mira, doncs aquest no, ja muntem un altre, et reservem la plaça, així l'altre. I funcioneu així. Perquè és millor tenir 4 taules, 8 taules, 10 taules ben vestides que no 40 que facin pena. Perquè al final, ostres, la part aquesta de hobby tot és com guanyem tots. Llavors és com aquesta és la recomanació. I al final no jugar al parxís és jugar a Warhammer, que valgui la pena. Però bueno, el segon... Anem al segon punt. El segon punt ja té a veure amb aquest primer, que és fer unes bases clares i concises, no? Que és com estipules tant el joc com coses bàsiques, que ara en parlarem. Nosaltres recomanem, si esteu començant, agafar-les d'algun torneig que hagueu vist, que us hagin agradat, i, hosti, és el nostre rotllo, i les modifiqueu, i us les feu vostres. Llavors, tot això al final és una mica també declaració d'intencions, i jo trobo, que agafes les bases d'un torneig, que dius, hosti, nosaltres vam dir tot pintat, i tot pintat vol dir tot pintat, i si no tens les minis pintades, aquella mini no toca la taula, ja està. És un compromís de dir, anem a fer un torneig on hi hagi gent compromesa. Sí. I després, doncs el que sigui, vull dir, evidentment, límit de punts, si limites coses, nosaltres batem coses que considerem que no ens agrada com es juguen, llavors, bueno, doncs les batem, és el nostre torneig, i volem que la gent que ve s'ho passi bé, llavors mirem una mica la gent que ens acostuma a
a freqüentar el torneig i ens adaptem a això. I ens interessa més que vingui un perfil de jugador potser que juga més narratiu, més de tranquis i això, doncs posem unes bases adaptades a això, no? Llavors, va per aquí la cosa. I després una altra cosa molt important és, sobretot, incloure un full de ruta, una manera d'arribar al lloc on es fa, els horaris, completar una mica els horaris, que ja sabem que sempre se'n va una mica de marge, en plan, ostres, poden ballar 20 minuts, mitja hora, però una manera d'arribar-hi, perquè després és com el mateix dia és un cristo de algú té Google Maps i no fa falta arribar aquí, vull dir, vivim a l'època d'internet ja avançat, no són els 2000, es pot posar un link perfectament i tothom sap bé. Tema pàrquing, important també, que no ho hem dit, però és com coses així que llavors a vegades, si la gent pots triar entre dos llocs i dir, hosti, la gent haurà de voltar 20 minuts per trobar pàrquing o pagar un pàrquing, hosti, també és una cosa a tenir en compte, però bueno, bàsicament, tema de les bases és això. Vull dir, sí, o sigui, és com joc, punts, excepcions, del pal vetos i coses d'aquestes, requisits, tot pintat, el que veus és el que hi ha, tot molt clar i concís. Igualment, rebreu 40.000 milions de preguntes perquè és un clàssic. Altra cosa també el format. Nosaltres, per exemple, sempre demanem Battlescribe. I Battlescribe sense errors. Si ens l'envies amb errors perquè t'ha fet mandra fer clic, primer avís, penalitzat i no sé què. I et posem un handicap de punts. Pot ser Excel, la pots fer a mà i enviar una foto, això és indiferent. Això cadascú té la seva preferència, per nosaltres Battlescribe és molt senzill perquè és enviar un arxiu. Llavors, telèfon de contacte, que s'envia un email, perquè els emails d'allà, els missatges de WhatsApp al final es perden. I això, i pagaments en efectiu amb Bizum, tot clar, no sé què, a què va destinat una mica tot. I és que al final, això, els horaris, intentar ser estrictes amb els horaris, que a vegades costa molt, referències de si no es fa el dinar aquí buscar un puesto per anar a dinar, per exemple, o donar recomanacions, perquè poder hi ha un torneig de 60 persones i, hòstia, on anem a dinar? Doncs mira, hi ha aquests 3 restaurants perquè no hi ha taules per 60, però hi ha 3 taules de 20 a cadascun. Doncs això, una mica. I al final és això. Emmirallar-te en algun esdeveniment que, per exemple, nosaltres, quan vam començar amb el Senyor dels Anells, vam agafar les bases que organitzen els de Montcat, per exemple, perquè porten molts anys fent-ho i els hi funciona. Doncs vam agafar allò com a base i vam modificar 4 coses. Altres les vam deixar. I al final això està molt bé, perquè és com algú que porta anys fent feina, ja sap una mica el que es trobarà, tu acabes de matisar amb l'esperit del torneig que vols fer i ho ajustes. I això, al final, i també ser estrictes, perquè és com les bases són les bases. Si m'ho qüestiones, no vinguis. I bàsicament t'ho has de creure, perquè és com hi ha molta gent que, per exemple, ara mateix a 40.000 fotries un esdeveniment una mica estrany, mira, esdeveniment de, no sé, no es poden jugar a Eldar perquè els diu, ui, és que no sé què aquests d'aquí. És que clar, el joc no està contemplat perquè... S'ho deu olímpicament. O sigui, les bases són les bases i al final o acceptes o no cal que vinguis. No, o sigui bé que no vingui. És com, ningú et fica una pistola al cap de dir, és que demanes tot pintat, estàs tancant la porta... No, o sigui, tens... 6 mesos per pintar. Clar, que no passa res. Mantingueu-vos ferms amb les vostres bases. No canvieu res perquè algú plori. Ja està. Si hi ha algun error i us ho van veure, cap problema, rectificats de savis. Però coses d'aquestes que són com estructurals i que ho teniu pensat, res, no reculeu. O sigui, us manteniu... Que ha de venir menys gent, que vingui menys gent. Per què? Perquè llavors fareu 4 taules molt ben parides i al següent torneig tindreu 1. I més val pocs i ben avinguts. Clar. Que no pas molts i que hi hagi, mals rotllos. Clar, i això porta al tercer punt, que és deixa molt clar l'enfoc del torneig, narratiu o competitiu. I no tinguis por a prohibir, parlar amb els jugadors perquè modifiquin coses si no s'adequen a l'esperit del mateix. Clar, torneig, la gent ja es pensa que és com torneig ha de ser competitiu. Poder per la natura de la paraula sí, però al final, com porta tants anys dient així torneig, què hem de dir? A Plague de Warhammer? O jornada. O jornada. Al final el dimoni està als detalls, però es fan aquestes coses, llavors és com dintre de les bases ho has de deixar molt clar. I nosaltres al final és com mai ens ha fet res dir, escolta, el nostre és més del chill, clar. Tu potser portes una cosa que un cert panorama és l'habitual, està superbé, és el que es porta, fantàstic, però aquí ve gent que potser no juga mai, que potser juga coses que no són òptimes o que no són al meta, llavors et direm... O que al final és fer un torneig amb un meta diferent. Per què? Perquè si se'n fan 100 hi ha 99 d'una manera i un d'una altra. No tingueu por a fer torneigs alternatius. Ara imagina que jugues Bolt Action i dius no, mira, vull fer només que sigui Operació Barbarroja del 40...
que si no pots jugar italians, no, o sigui, No em passarà res. no passa res. Al proper torneig farem la campanya al desert i podràs jugar italians, no pateixis. Doncs això es pot aplicar a qualsevol wargame. Llavors és com, vols fer un torneig una mica menys esmolat i tal, ho deixes clar a les llistes. Que, per exemple, a Warhammer Fantasy t'arriba un tio que et juga 2 amarratadores, 6 Giselles, 2 bruixots amb la pedra bruixa, no sé què i tal, tirant rajos de força 5, és com... Agafes i li dius, mira, no has entès el format del torneig. Aquest format és molt diferent, és un format de cavallers ben avinguts, de germanor, que no has d'anar a esmolar, perquè al final això només t'ho passaràs bé tu. I no tenir por a fer això, perquè poder l'altre ve amb una dinàmica darrere i no se n'ha donat. I és com, ostres, cap problema. No, i al final hi ha una mica la fal·làcia de dir la llista està a l'esmolada que vol la gent. O sigui, en plan, un jugador pot jugar-te una llista superesmolada i tu passaràs bé. Ja, però no venim a això. O sigui, és com... Ja ens els sabem. O sigui, diguem-ne, Fantasy té 20 anys. Middle Earth en té ja uns quants, també. És com, tothom sap les coses bones. A Mordheim tothom sap el problema de les fones dels Scavens. És com, si vas a un torneig del Chill i portes una cosa meta com amarratadores a fondo i enginyers bruixots, tothom sap que ho pots fer. I tothom que juga Skaven sap que és la pistola que tens a la butxaca, però no és que siguis millor jugador per dir, és que mira, vinc a trencar el panorama. Ningú s'ho passarà bé, llavors. Clar, i al final és com si fas fantasy i dius, mira, els nans juguen amb el còdex de 6ena, no el de 6.5. I si els bans juguen amb la White Dwarf. Per què? Perquè poder el playstyle, o sigui, l'estil de joc aquest que tenen, s'adequa més al que nosaltres, el nostre grup de joc, entenc per aquesta edició. I si vols apretar, és com, mira, els ogres, com estèticament són una cosa rara, si no són els de Wolfang dels mercenaris, no poden jugar. Ostres, poder algú plora i poder algú es queixa, sí, però al final heu de plasmar el vostre estil de joc i de la vostra comunitat al torneig. No heu de fer un torneig perquè vingui gent per cobrar entrades per guanyar diners. Que ho podeu fer si sou una botiga, però si sou un particular, és com prefereixo anar a treballar 3 dies hores extra que no haver-me de barallar amb 40 persones i organitzar això, perquè organitzar això és un pergal, Llavors és com això s'ha de fer com un gest cap a la comunitat per marcar paquet de dir, mira, aquest és el nostre grup de joc, fem aquestes coses i ho volem compartir amb la gent. Llavors, si vols tenir com aquest esperit de club intacte, has de prohibir coses si creus que cal. Llavors, clar, nosaltres la mà no ens tremola al fer-ho. Hi ha gent que no vol tocar res perquè la paraula de workshop és DJ. I és el que hi ha i és el que... Mai s'han equivocat. Mai s'han equivocat i per això cada 3 mesos han de treure un PDF arreglant punts. Clar. És com, tots som humans, tots podem tocar-lo, i de fet Rick Presley va dir els punts estan per canviar-los, les regles estan per canviar-les, estem per passar-nos-ho bé. Ho diu el nom, és un joc. Llavors és com, si agafem el llibre com si fos una bíblia, de fet estem anant en contra de la gent que va inventar aquests jocs. És com aquests jocs l'han fet per passar un dia i passar-lo bé. Si hi ha una cosa que dius, és que cada cop que veig això en una taula m'entren ganes de no jugar. És com, en lloc de dir, no jugo, vas i dius, això està prohibit. Perquè no s'ho passa bé. I 5 persones ens ho han dit i nosaltres ho veiem i ja som prou grans per veure les coses que funcionen i les coses que no. I ja està. Vull dir, és que al final és crear un panorama on tothom s'ho pugui passar bé. I després, que vols ser més competitiu i tal, mira, tens missions que estan al llibre, que hi ha suplements i coses d'aquestes, i si vols fer narratiu, no tinguis por a inventar-te escenaris. No tinguis cap por. Escenaris de setge, escenaris de capturar coses, no sé què, ara hi ha un monstre per aquí rondant que va atacant. Això està un porc. Clar, és com, això és el cim, que és com, ja fins i tot el teu torneig és tan narratiu que t'inventes els escenaris. Tot és vàlid. Ho fiqueu a les bases, els expliqueu bé, i cap problema, no tingueu por. És així, vull dir. Anem al quart punt, que també té a veure amb esperit, amb principis i amb moltes coses, que és, sisplau, feu un cartell, feu el disseny, feu el logo del vostre club, feu-lo amb Canva, no fa falta que tothom sàpiga fer anar Photoshop, amb el GIMP, amb el Paint, és igual, o sigui, agafeu l'art del joc que feu servir, o il·lustracions, coses, si feu el Senyor dels Anys, nosaltres fem servir moltíssim Alan Lee, tota la info, o sigui, que estigui allà contingut, així, això ho pots penjar en un grup de WhatsApp, ho pots imprimir si vols, i tens dia, hora, lloc, punts, format i condicions. I més dubtes, el lloc on trobar-ho. Però sisplau, no feu servir intel·ligència artificial, sisplau. Perquè res diu, soc un cutre, que fes servir intel·ligència artificial i et pensis que, és que he fet un marine que té 4 braços i té 6 dits a cada mà, com mola, saps? Dius tu, que en Cal Kopinski i que
en Paul Dainton i en John Blanche l'Adrian Smith. I l'Adrian Smith. Han fet uns marines topenavacanos que simplement és copiar la imatge i ficar al Google a sobre o sigui, la informació. però que és com fa 30 anys, o sigui, tenim 30 anys d'obres d'art fetes a mà amb la intenció de representar un món de fantasia. No feu servir d'intel·ligència artificial, o sigui, no consumiu de la basura. És com tenim caviar, doncs fem-lo servir. Val? Llavors, nosaltres, la IA és com la gent que tira d'aquestes coses, ens confirma que és un torneig que montes per menjadoritos, soy boys i, bueno, en definitiva, Sí, no, o sigui, ho veus i dius, ets un cutre. Perquè al final és com, fins i tot, ara vaig veure farà cosa d'un mes, com d'una associació de rol, que és com prompt, bueno, grup de rol, no sé què i tal, dau de 20, i és com els daus de 20, o sigui, no sap fer números, no sap fer res. O sigui, les imatges et poden agradar més o menys, però totes tenen com una cosa que ho vius i dius, tu, això no té cap ànima. No té ànima. Ets un cutre que o sigui, no tens ni 20 minuts per agafar el Canva i fer-ho. Que jo que sóc un negat digital sóc capaç de fer-ho. I simplement fas clic i és això. És que fins i tot penya que fa això. És que nosaltres perquè fem Warhammer i Senyor dels Anells que tens un munt de coses, però per exemple, gent que fa, com es diu? Històrics, Flames of War, Bolt Action, que és encara més flagrant, que és com que tens propaganda de guerra increïble, que si vols Fulacter tens a la Biblioteca de Catalunya, o tens digitalitzat l'original, que és com... Que és Primera Guerra Mundial i Segona. Senyors, teníem càmeres. Pots posar la batalla del desembarcament de Normandia, hi ha fotos. Que va duríssima. No, vull fer un tanc amb un americà fent el pi fent no sé què perquè, jaja, sóc un cunyau. Bueno, doncs, m'estàs demostrant el que ets i jo crec que, per sort, una certa part de la gent que juga veurà això i dirà no vinc al teu torneig perquè ets un cutre. I això és així. Perquè segurament, si utilitzes IA, jugaràs amb tapete, jugaràs amb esceno cutríssima i la meitat de penya que vingui no portarà les minis pintades. No tinc cap prova, no tinc cap dubte, però cap ni un. I llavors... Posem-hi una mica d'amor, un mínim de temps i, al final, ningú n'hi ha ensenyat, però és que aprendre és un moment. Vull dir, avui en dia, a l'època que estem, fas un youtuber, t'agafes 4 imatges, fas 4 fonts i tires milles. I tens un cartell que és 100% teu, un logo que és 100% teu i no és tan difícil. Vull dir, fem-ho bé. Si ho fem-ho bé. I això ens porta al següent punt. Fes el puto cartell en català. O sigui, a veure, nosaltres parlem Garrotxa Mitjana, zona Catalunya, València, Balears, vale? No costa res. O sigui, per què ho has de fer en castellà? O sigui, estàs muntant un torneig a Parets del Vallès. Estàs muntant un torneig a Ultramort. Estàs muntant un torneig a Benicàssim. Estàs muntant un torneig a Maó. O sigui, si us plau, què vindrà? Un senyor de Cuenca dirà hola, perdona, no entiendo què és torneig. No, no vindrà. O sigui, i si vindrà, al final és com torneig torneo. Saps què vull dir? O sigui, feu-ho en català. No costa res. O sigui, és anar fent mica a mica i al final tothom ho entén i si algú de fora vol venir farà l'esforç. Ja expliqueu. Ostres, no sé què vol dir punts. Vale? Perquè estem arribant a aquest nivell. O sigui, deixeu de fer les coses per defecte en castellà. És una tonteria i cada cop ens minimitza més i ens fa més petits i això demostra una falta d'autoestima i demostra també una mica el tarannà del vostre club. Que cadascú que sigui com és, però al final és com les teves accions i com fas les coses demostra com ets. I aquí, depèn de com vas sumant punts negatius, i ens anem fent petits. I al final, i per culpa de certes coses, hi ha clubs que es pengen un sambanet que al final és com tu, aquesta colla, saps què vull dir? Que tothom en té, però en pots tenir per bé o per malament. Llavors, consell això, i l'últim punt d'això és com, es diu esdeveniment, no event. Event no existeix. Pots dir event en anglès, o evento, però és com esdeveniment. Esdeveniment, sisplau. Però bueno, una altra cosa. Anem a temes materials. Temes materials és, si no tens esceno, no tens taules, no tens recursos, no organitzis, sisplau. No facis res. O sigui, primer de tot, abans de res, quedes amb un amic, us asseieu un parell de tardes i feu escenografia. I la feu a mà, i la pinteu amb espuma, amb sorra, amb dry brush, o sigui, amb olis, amb el que vulgueu, però la feu. I un cop teniu per vestir 2, 3, 4 taules, dieu, ara podem començar-nos a plantejar coses. Podeu comprar tapetes, podeu comprar el que sigui. A poc, l'objectiu és fer les taules de fusta texturitzades. Podeu imprimir amb TLA. O sigui, al principi, tu pots voler conduir un Ferrari. Llavors, primer et treus el carnet de conduir.
Llavors et compres un Peugeot 206. Llavors, mica en mica, vas pujant. Al final portes I al final, un terreny. quan ja portes 40 anys estalviant, dius, mira, doncs ara poder no puc comprar el puto Lambo o el puto Ferrari, que és una taula texturitzada gairebé que fixa. Dius, vale, Riu amb resin epoxi, amb el que vulguis. cadascú va al seu ritme. I això ho entén tothom. Ara bé, igual que el Peugeot 206 té 4 rodes i un motor, la taula, almenys que sigui un tapete i 4 o 5 coses mitjanament pintades. O sigui, ni llibres que són turons, ni l'ule de la cuina com a tapete, no tenim 10 anys. Si muntes un torneig, no tens 10 anys. I si tens 10 anys i muntes un torneig, no sé, escriu-nos perquè potser ets un superdotat o una mica flipat. Però bueno. I al final això també ha portat una mica que fins i tot el panorama competitiu que, vale, ok, necessites arribar a uns recursos, però és que no sé si a l'Open de Londres o així de fa uns anys, que és que fins i tot la gent se'n reia de dir, és que hem arribat al torneig més gran, vale, serem 200 persones, el que vulguis. També pagaves un pastissal per entrar allà i que les taules fossin Una L de dues Porexpan L's de blanc. Porexpan blanc. Dius, a veure, Que és com que la gent de 40.000 fins i tot, antes, és com, ells fan mínim esforç, però almenys s'han fet uns dissenys amb MDF que fan clic-clic i es guarda una caixa de pizza que estan així com vinilats i dius, mira, és el mínim de lo mínim, però almenys ells el mínim de lo mínim ho compleixen. I mira que fa de mal dir parlar bé d'aquell col·lectiu. Però, hosti, és com, imagineu-vos la de coses que hem vist, que no hem vist. I l'MDF, sisplau, si compreu esteno d'MDF, texturitzeu-la i pinteu-la. Perquè comprar MDF i fer clac, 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 cola blanca i dir, que es vegin els encaixos i tot. sisplau, o sigui, Una miqueta de sorra amb cola blanca. és que són 20 minuts de feina i fer un dry brush de gris i que es vegi una mica d'edifici. Que som adults. Vull dir, joder, i si no juguem al parxís, saps? Vull dir que no es pinta les minis i que no hi ha res. Vull dir... Vale. Bueno, doncs el punt 7. El punt 7 jo crec que és bastant cabdal. Exigeix tot pintat. Res a afegir. A un torneig ha de venir gent que apreciï mínimament el hobby. Warhammer no és un joc. Si vols jugar, engega el PC o compra cartes Magic. Warhammer o els Wargames van d'una altra cosa. Tothom ho sap. Tothom sap que jugar sense pintar està malament. Però no s'atreveixen a dir-ho. No passa res. Nosaltres ho fem. Si un jugador de 40.000 és capaç, vosaltres també. Vale? A tot això, res de proxys cutres, el que veus és el que hi ha, és el que mana. No, aquest mariner pintat de blau no és un àngel fosc, és un ultramariner. I no, si no té llança, aquesta mini no pot portar llança. Si la mini no existeix, encoratgeu a que conversionin i així obtenen el premi al millor conversionat. Ostres, hi ha aquest tio que va, jo què sé, un príncep fosc, dels elfos foscs, amb mantícora, una fatiguera i no hi ha la mini. Fes-te-la. No passa res, fes-te-la. Fos massilla I tindràs un premi a la millor conversionada. Cap problema. Però, si us plau, tot pintat. O sigui, si tens un dia sencer, un dissabte, per anar a un torneig i no ho tens pintat, no hi vagis. Et quedes a casa, estàs 8 hores pintant i al proper torneig potser ja ho tens tot pintat i pots anar. I si encara no ho tens, aquelles 8 hores i tornem, fins que ho tinguis tot pintat. I ja està, no passa res. I hi ha un punt que és el fet de dir, si juguem a aquest joc i ens agrada i anem a tornejos, tingues la mínima decència dels sistemes que tu jugues tenir un exèrcit pintat, complet, que et permeti anar-hi. Encara que sigui una llista només. Però bueno, és aquella llista, ja està, mica en mica aniràs ampliant. Ja està. Però és el fet de dir, és que m'encanta fantasy, però no tinc res pintat. Vale, doncs no vagis a tornejos. O sigui, jo em dic a jugar contra algú que no... No t'agrada fantasy. O sigui, no t'agrada fantasy. Poder no t'agrada el Warhammer. No tenim entès de la mateixa manera, no? Que fa 24 anys que va sortir sisena, Temps que hi ha volgut n'ha tingut, que hem passat per 2 crisis. I el Senyor dels Anells. Que jo amb 9 anys o 10 ja tenia un arbi del Senyor dels Anells tot pintant. És que és això. O sigui, a més, jocs d'esquiramiix. I l'altre és aquesta. O sigui, és com... Si un mariner pintat de blau no és un àngel fosc. És com, senyors, que la gent que diu en plan, bueno, és que no sé què, és que vale, jo els vaig pintar com ultramarines fa 7 anys, però ara el meta ha canviat, ara són bons els mans de ferro, llavors, en lloc diu que jo no pugui dur mans de ferro pintats de color blau. Bueno, això té un nom, i a casa meva no el diré perquè ens banegen al canal, vale? Però és com si tu els vas pintar d'ultramarines, són ultramarines, i si són bons o són dolents, te jodes. Per què? Perquè hi ha com un fenomen que és increïble, que és com
la gent mai proxeja coses que siguin pitjors del que hi té. Curiós. O sigui, si tu tens pintat de punys imperials i el top està ultramarines, seran proxys d'ultramarines. Hòstia. Vale? Però no seran mai salamandres que estan a la merda. És curiós, Aquí És està la curiós. cosa. Per aquí va el flame. Però és que sempre m'han agradat, els punys imperials. La casualitat, No he pintat mai una mini de groc, però ara que són bons, hòstia, com m'agraden. Hòstia, que bons que són. Però és això, o sigui, té un lore, si no, un cop més, jugar amb el parxís. El parxís no té 8 llibres de lore al darrere, ni té còdex, ni té rerefons. Si té lore, respectem el lore. I si no juguem a una altra cosa? Perquè, o sigui, aquí partim de la base de que qui munta el torneig s'estima el joc. També diré, si exigiu tot pintat, com a organitzadors de tornejos, les taules han d'estar al nivell. O sigui, aquesta és l'altra. Perquè nosaltres, Garrotxa Mitjana per així dir-ho, som molt exigents. Però també demanem tot pintat, tot representat, manegem certes coses, però jugues a unes taules que són dignes de la White Dwarf. En canvi, si fas a la gent jugant por expand i demanes tot pintat, Et venen i et diuen, bueno, a veure, si jo hi poso feina, posa ni tu també, saps? clar, llavors és com, tu pots demanar molt, però també has de donar. Perquè això ha de ser una cosa recíproca. I al final, el que això et dona, que és el més maco, és que atreus a gent que s'estima el hobby com ens l'estimem nosaltres. Que és, si tu poses esforç i poses temps i poses ganes, la gent que et vindrà t'ho retornarà per duplicat, perquè ells també s'estimaran el joc. I la gràcia és aquesta. Vull dir... O sigui, la gràcia és com aquest torneig serà com fotre 3 partides a White Dwarf. I dius, hosti, fantàstic. I la d'històries que ens hem trobat en tornejos nostres de venir i algú i dir, hosti, és que aquest està jugant una cosa que és zero competitiva, zero esmolada, però ha fet una cosa, buah, o sigui, de bojos. I s'ha conversionat aquesta mini per portar-la cap aquí, o hosti, mira, perquè ho has demanat, he acabat d'apartar i he acabat l'exèrcit. Hosti, guai. Però és com això, tot pintat i encoratgeu la gent a que apreti. I res de proxy scooters, perquè és això de que el clàssic marine, però... Bueno, Res. si va pintat de vermell, no és Slanesh, és de corn. Coses d'aquestes que és com també es poden veure fantasy o tonteries d'aquestes, però hem de filar prim. Si ho fem bé. I aquí anem al 8è punt, que és ser estrictes com a organització en termes de llistes, terminis i pagaments. I això ve d'haver-ne muntat ja uns quants. Abans parlàvem del Battlescribe. Nosaltres recomanem molt que us trieu un software d'edició de llistes, nosaltres recomanem molt el Battlescribe, perquè està fet per la comunitat, no es paga, o sigui, no el té Games Workshop, no el té cap empresa controlat que et poden dir quan i quan no hi pots accedir. És codi obert. Vull dir, nosaltres hem fet els Battlescribes de 6ena de fantasy en català. Llavors és com qualsevol que vulgui pot agafar allò, retocar-ho, vull dir, pots modificar-ho com vulguis. I la gràcia és que quan s'actualitzen coses, allò se l'està actualitzat, etc. Què passa? Això et genera uns PDFs que et pot dir si una llista és legal o no. Si has posat un heroi de més, si et falta tropa, si t'has passat de punts, ell t'avisa. I això com a organització és impagable, perquè és com si algú t'envia una nota del mòbil amb la seva llista, sense els punts comptats, jo després m'he de posar com a organitzador amb una calculadora a sumar 25 llistes i veure que totes són legals i, hòstia, me'n vaig a mirar una FAQ perquè no sé si aquest heroi pot anar amb això. No. O sigui, fer servir una cosa que faciliti la feina a l'organització, que ja prou feina tindreu, feu-nos cas. Llavors, demaneu llistes estandarditzades que tothom us enviï el mateix, un PDF de Battlescribe sense conflictes, o sigui, que hagi passat tots els checks. Pagaments, el mateix. Es poden fer recordatoris. Nosaltres fem els tornejos a 6 mesos vista. La gent té temps de preparar-se a la llista, enviar-la, que els hi confirmem que és una llista que pot venir al torneig, que no té alguna cosa incorrecta o així, fer el pagament i posar-se a pintar. Tens 6 mesos per fer això. I tens temps. No és excusa per el dia abans dir et puc fer un visum? És com, hem tingut 6 mesos. Clar. És una falta de respecte envers l'organització. Perquè a part, uns cops has d'avançar diners per comprar el menjar, per comprar el beure, nosaltres que fem també el dinar, per jugar a la sala, per jugar material, taules, cadires i tot. Ho hem de posar nosaltres i que el dia abans es caigui algú? No. Aquesta és una altra. Si no pots anar-hi, al final, avisa amb temps, sisplau. O sigui, fins i tot tingues algú que et pugui cobrir, en plan, ostres, vaig a aquest torneig, però si una setmana vista em passa el que sigui, o em poso malalt o així, potser pot venir un amic teu.
al final nosaltres ens hem fet un fart de buscar gent, de cobrir relleus a última hora. Però és que no hauria de ser així. Vull dir, tothom té un calendari, tothom té una vida ocupada, nosaltres els primers, i tothom pot comprometre's a un dissabte que sap que té torneig a estar allà. I ja està, vull dir, és que és això. La cosa és, si algú no compleix, si algú envia fora de termini, si algú no arriba, si algú arriba una hora tard, 2 hores tard, penalitzeu fort. Vull dir, tots som adults i és una falta de respecte envers els altres jugadors i envers l'organització. La gent que ha complert i la gent que ha posat molta feina perquè es pogués fer aquell dia. Llavors, si tu consideres que arribar a l'hora a un torneig no va amb tu, hosti, doncs poder no tornaràs al nostre torneig. I desqualificar i barejar és una cosa. La cosa està, per exemple, ens hem trobat casos d'amics que han organitzat de el dia 10 s'acaba el termini per enviar llistes i falta un. El dia 10, a les 12, ei, tens la llista, uai, t'acaba de fer no sé què. 11, 12, ei, la llista, espera que no sé què i tal, dia 17 te l'envio. Mira, han passat 7 dies, des del dia 13, xutem i en busquem un altre. Què és això? O sigui, per què? Perquè fas que, per exemple, els escenaris no es puguin enviar. Perquè si no hi ha algun llest que es fa la llista mirant els escenaris. Llavors fas que tothom vagi tard perquè tu, que et penses que ets especial o un enviat o el que sigui, no tens 10 minuts per fer una llista. D'un joc que se suposa que t'agrada. Que són 10 minuts fer una llista. És com mira del que tens i dius, mira, si no vols fer crafting de llistes ni res, tu mires la vitrina, mira, avui tal, sumes, ho envies i ja està. Ja jugaràs, no passa res. Però, ostres, és que ens hi trobem i els hi treus punts per enviar en retard i encara ploren. I és com, senyors, o sigui, som adults. La cosa és que som adults. I hi ha gent que encara que sigui major d'edat no són adults. Llavors és com, bueno, mica en mica, si els anem collant, potser els ajudem a madurar. Que això també està bé. I una cosa, enviar una llista d'una cosa que saps que tens o que tindràs, però, per exemple, enviar una llista que poder estar molt bé, que és molt meta, que et fa molta il·lusió, 3 mesos vista, i quan falten 2 setmanes d'un torneig, dir-me, escolta, que no tinc cap de les miniatures de la llista que vaig enviar, ni tinc res pintat, puc portar mariners especials i fer veure que són cavallers? És com, no. O sigui, evidentment que no. I evidentment que et xutarem, perquè és com, això és que, bueno, no té paraules perquè és que no té sentit. I prefer not to speak if I speak I'm in big trouble. O sigui, ens engarjola. Però bueno, això, sisplau, posareu feina per fer un torneig. Us mereixeu que la gent valori aquesta feina. I ja està. Al final és això. Llavors, el punt 9, un cop el torneig comença, ja ha arribat tothom al puesto, no sé què, és com... Segurament, com sou organització, us tocarà fer àrbitres. Llavors, el punt 9 és com... A l'hora d'arbitrar, sigueu objectius. Sempre i amb tothom. Res d'amiguismes. Vetlleu pel bon ambient en tot moment. Si algú es crida massa sovint, plantegeu-li que potser és un ratilla o hauria de llegir el reglament abans no es presenti a una trobada. Què passa? Hi ha molta gent que quan juga és com mou, àrbitre, això no sé què, àrbitre i és com som poques persones per molta gent. Si vens a un torneig, jo dono per suposat que el reglament te l'ha llegit mínim 10 cops, que has fet mínim 3, 4, 10, 20 partides. Llavors, que dubtes que puguin sortir siguin coses molt puntuals. Vale? Del pal, ostres, ha passat no sé què per aquesta escena que teniu i tal, com ho tractem? Fantàstic. Per aquí, cap problema en nosaltres anar i arbitrar. I arbitrar de manera objectiva, sense amiguismes. Perquè siguis el meu amic, no anirà al teu favor ni res. Perquè sempre s'ha de... O sigui, al final és una trobada. Tu has de vetllar pel bon ambient. Llavors és com sempre, aquest ha de ser una mica el teu barem. Seguir el reglament, les regles, però alhora una mica com la salut d'aquest ambient. Llavors això, sobretot aquest punt està per la gent que crida molt a l'àrbitre. Si esteu escoltant això i crideu molt a l'àrbitre, feu-vos-ho mirar una miqueta. Plantegeu-vos coses. I això, i si al final veieu que al vostre rival també crida molt l'àrbitre, o si com a organització hi ha algú que no para de tocar la pinga, ostres, aquesta tanca fa 2,3 polzades, però a mini fa no sé què, i és com, un cop dius, però 3, 4, 5 i 6 és com, prou, ja està. A partir d'ara anirem en contra teu o al final traurem punts per pesat. Hi ha una altra cosa que és, per exemple, Middle Earth, el del Senyor dels Anells, té una taula, o sigui, fa molt de riure perquè l'edició de fa 4 o 5 anys, la que hi ha en Gandalf a la portada, no la té. La nova, que hi ha l'ull de Sauron, han hagut d'afegir com una pàgina amb com 15 coses que has de tenir en compte per comportar-te bé jugant amb altra gent. I una és dir, a veure,
estem per passar-nos-ho bé, hi ha un marge d'error, dona la virtut del dubte a l'altre, hi ha una tanca que poder no saltes automàticament, no s'acaba el món, O sigui, no s'acaba el món, no passa res que el teu Aragorn muntat a cavall no salti tanques gratis. Poder tires i poder s'estampa per terra i riem moltíssim i t'obres una altra birra. I així riem tots. Però si tu has de cridar a l'àrbitre cada cop que és que hi ha una pedreta al camí i clar, poder bloqueja moviment. Tu, doncs no ho sé, saps? Poder tu bloqueges el moviment i poder no tornaràs, saps? O sigui, si estem per passar-nos-ho bé, s'ha de donar canxa. No són escacs. Vale? O sigui, no és un joc que vas amb una quadrícula que està tot supermil·limetrat, és un joc obert, és un joc narratiu, passen coses rares, hi ha mitges polzades, mitjos centímetres, vale, donem la virtut del dubte a l'altre, que és de cavaller, al final, i si l'altre té un petit avantatge, tu passaràs més bé perquè tindràs una mica més de desafiament, que al final és això. Vull dir, és això, no estem jugant a escacs, estem jugant a una cosa que al final crea una història i crea un context. Bueno, I això és important. I que al final és com si crides molt l'àrbitre i ja estàs també donant pistes del teu tarannà. O sigui, al final tot això són punts negatius que la gent va sumant. I és com, ostres, si tu creus que tens com el defecte d'anar cridant molt l'àrbitre, mira't bé el reglament. Abans d'anar, o sigui, per començar, porteu el reglament i el llibre i la llista impresa. Això bàsic. I això ho demaneu també a la gent que vingui. I vosaltres, com a àrbitres, també porteu el reglament i tot, que també dono per fet, però bueno. Això és una cosa, si ets l'àrbitre i l'organitzador del torneig, evidentment, com amb les taules i amb l'escena i amb la pintura, has de ser de 21 botons. O sigui, el que se sap més les regles d'un torneig, has de ser tu el primer i la resta tots al darrere. I això és així. Que pot sortir alguna cosa bugui del pal que gairebé ningú sap perquè és un annex no sé què, cap problema. Si no, en Fantasy tens el reglament anotat que abans els ha carregat, tens taules de referència, tens no sé què, tens el sentit comú, que molts cops, com la gent no el té, està molt bé tenir-lo. I això, i per començar també, imprimir-ho les llistes i sobretot també imprimir els escenaris. Perquè si estan impresos, no has d'anar buscant el mòbil, no ho tens aquí, i dius, vale, gairebé que si ho poguessis clavar la taula amb un clau, el claves. Luther, allà a la porta de l'església. Sí. Una cosa també, que a la gent li fa por, no sabem per què tampoc, si algú l'enganxen ratillant, fent trampes, Déu no ho vulgui, que som adults, fer trampes en un joc, ostres, has girat un dau, has mogut una cosa de forma una mica intencionada, aquesta persona no torna. Aquesta persona està banejada de per vida. Que aquest és el punt bonus, que és el punt extra, no passa res. Si s'enganxa algú fent trampes, és automàticament desqualificat. Se l'envia a casa i si vol tornar a participar en algun esdeveniment, haurà de fer un escrit públic reconeixent els seus errors i disculpant aquest comportament. Si vol tenir una segona oportunitat. Si tornés a reincidir, se'l condemnarà a l'ostracisme total. Ja està bé. O sigui, no sé què polles passa amb la comunitat del Warhammer que hi ha una tolerància total amb els tramposos. Hi ha penya a Warhammer 40.000 que és famosa per fer trampes. I aquesta penya també ha entrat al Senyor dels Anells. Tothom ha vist i té el sticker guardat del pavo que va jugar als Elzels a un torneig de llegendes o no sé què, que va fer com un flash i tenia els daus dels 5 i els 6. Aquest tio té un problema i fa trampes a Warhammer. Aquest problema pot tenir, o sigui, pot ser no sé culpa, potser un dia va caure daltabaix del bressol i li va afectar a una zona. No, tothom s'equivoca, no passa res. Però tu fas un escrit públic dient, mira, tal, i he anat al psicòleg per tractar aquest problema, perquè tinc problemes. I nosaltres, com a adults i gent que sap perdonar, perquè perdonar és una virtut, direm, vale, tens problemes, el primer pas és acceptar-ho, has ficat fil a l'agulla per resoldre-ho, i tenim aquí la factura del psicòleg, conforme tal, i bueno, farem una mica de seguiment, però creiem en les segones oportunitats en aquest tipus de casos. Si hi ha coses com violentes o tonteries d'aquestes, això sí que porta, o sigui, del pal. I trucar als Mossos sí, o sigui, cap a casa tothom. Hem sentit històries de penya que tira un dau, falla la salvació amb un i carda un cop de puny a la taula o li carda un cop de puny a la paret i és com, però germà meu en Crist, no estem al Oklahoma. Que tens 30, que tens 40 anys, què fas amb la teva vida? O sigui, no et volem aquí. Et fiques en una pandilla motera i ja està, saps què vull dir? O sigui, no entenem aquesta tolerància. Hi ha gent que és famosa per això. Hi ha gent que tira els daus amagat i llavors, mira, 3 6 que fan mortals. I és com, no, fora. Aquesta gent que és famosa,
per aquestes coses, tothom els coneix. No sé per què la gent tampoc vol dir noms, però, bueno. Tothom ja els sap. És indiferent. Llavors és com aquesta gent s'ha de vigilar. I això, si mai enganxeu ningú fent trampes i tal, bueno, clar, és que de cop i volta tothom l'està començant a insultar, no sé què, és com, que l'insultin, bé s'ho mereix. Llavors, a partir d'aquí, que recapaciti, que es disculpi, ho intenti solucionar i tornem a començar. Cap problema. Però, si us plau, una mica de madura, perquè és que em sembla lamentable l'actitud que té la comunitat saludable de Warhammer amb apadrinar aquests tontos. Em sembla increïble. Que si tens 13 anys i ets un nen que ha crescut fotent a Mountain Dew i jugant al Call of Duty i t'agrada molt guanyar i tens 13 anys, puc arribar a entendre que facis trampes. Però quan en tens 16 ja no. O sigui, arriba un punt que ets adult i quan ets adult has d'entendre que hi ha uns contextos i això no pot passar i no s'ha de tolerar i ja està, vull dir, és que és de lògic. Clar, i que al final, que si la gent té un problema de ludopatia, cap problema, però tu tractes, llavors tornem. Per què? Perquè al final és com la gent, és com, és que em toca jugar contra no sé qui. Ja no pots jugar, ja no t'ho passes bé. És que no pots prohibir a la gent... Que no pots prohibir. Hosti, he rebut un email de no sé qui. Tu, estem plens. Ja està, quedes com un senyor i ja està. Però... I si ho munta una botiga i així ho col·laboreu i els envien al mail de la botiga, tu parles amb el de la botiga i dius, mira, quan t'escrigui aquest, esteu plens. I ja està. I gràcies a Déu hi ha una llei en els espais públics i en els negocis que és reservat el dret d'admissió. I ja està. I no has de donar justificacions. Vale? Si has reservat el dret d'admissió, si ets conflictiu, si la lies, si generes mal ambient, clar, te'n vas a casa i jugues al solitari. Sí, vale? O et descarregues el Total War, que es veu que és fantàstic, i no toques la pera. Vale? Al final, tots som adults i tots hi posem el nostre temps, i al final és una cosa que hem de poder fer per passar-nos-ho bé sense penya que vingui a tocar la pera. I bueno, ja gairebé ja ho tenim, el desè punt, que bàsicament és no compreu premis a Games Workshop, no els compreu. La penya és com munta un torneig, mira, he comprat una caixa d'Orcs de Mordor, he comprat no sé quina caixa de funeraris ara que han sortit, i sortejo això. No feu això. O sigui, menys Warhammer 40.000, Age of Sigmar, de jocs a Workshop, per nosaltres, història, jo entenc que Warlord Games i tal sí que suporten el joc i tal, però Workshop odia els jugadors, odia el seu joc. No entenc com encara funciona aquesta empresa, ¿vale? Suposo que pel síndrome d'Estocolm que té la penya. Llavors, a no ser que feu Age of Sigmar o Warhammer 40.000, no compreu premis a Workshop. Esteu comprant premis, esteu donant diners a una empresa que, no us munta els tornejos, heu de fer tota la feina vosaltres, no us envia kits de premis de palto que enviem un diploma, no te'l fas tu. No us envia res, ni us penja una web per tenir com visibilitat, res, no us dona res, agafa un pal i us pica així al cap. I posats a fer, dona suport al joc, perquè si no ets 40.000, avui en dia el joc per ells està mort. Llavors és com, jo a mi, si no em donen suport de cap de les maneres ni donen suport al joc que jugo, per què els hi has de comprar res? Clar, o sigui, jo entenc que aquest és el punt conflictiu amb les botigues. Clar, tu si vas a una botiga de hobby a muntar el torneig, hauràs de comprar aquests premis. Però si ets una associació o un club, no els hi compris. És que està arreglant diners i a part són premis inútils. Perquè és com, ara a mi, jo guanyo un torneig i em regalen una caixa de, no sé, 12 agrés de Gondor, diré, vale, merci, ara m'has donat la feina de ficar això a Wallapop. O almenys feu vals. Heu de fer vals, però és com tu, que no regaleu coses que la gent té. Perquè ningú dirà, m'han regalat el drac de Khemri, em faré 4.000 punts de Khemri per aquest drac. Ningú ho farà. I si tens Khemri, segurament ja tens el drac de Khemri. Llavors és com, no en pots jugar dos, llavors. És com, són aquestes coses que dius, hosti, hi ha 30.000 alternatives. O sigui, detalls, feu daus, feu penjolls, feu, jo què sé, entradetes, miniatures commemoratives. Clar. És que avui en dia es pot fer en 3D. Per això feu regles, feu mesures diferents. És com, simplement, nosaltres fem producte de la terra. Comprem llangonisses, comprem carquinyolis, comprem ratafia, que és com que ets de Terrassa, compra botifarra tarragada. Que ets de Barcelona, compra... No sé, una rata de la claveguera. Que sé, una samarreta... Saps què vull dir? O sigui, hi ha 30.000 alternatives. I al final és com... No compreu a Workshop. O sigui, són regals que la gent... Són premis
detalls que la gent tindrà més en compte. O sigui, el premi és passar un dia tots junts i passar-nos-ho bé. O sigui, els premis, nosaltres no fem premis per punts. El jugador que ha rascat més punts. Han de ser la cirereta. O sigui, Exacte. nosaltres, al final, el que hem arribat a fer és els millors generals han de ser recompensats. Perquè han fet una bona feina jugant, perquè saben jugar millor que la resta o han tingut millor el que sigui. Ok, tens un diploma conforme tu has guanyat o has sigut el millor general de la llum, de la foscor, or, plata, bronze. Cap problema. Vale. Ara bé, els premis que fem nosaltres, que ens agraden més, és fer premi a pintura, en general de tot l'exèrcit, premi al millor rerefons, demanem que la gent escrigui un relat sobre el seu exèrcit, que també pot ser compatible amb la pintura i si fa d'una safata escènica, el que sigui. Un personatge conversionat. I llavors ens vam inventar un premi que al final és el premi com a l'escena més pel·liculera, més d'acció, és el moment protagonista, que és com, ostres, doncs mira, aquesta unitat de cavallers del caos ha carregat pel flanc aquí, però hòstia, ha quedat un lludrió que els ha tingut travats 3 torns i no sé què i tal, dius tu. I el puto amo. Premi per això, perquè tu t'has arriscat fent no sé què i tal, i perquè així també com dinamitzes les partides. Saps? Llavors és com, cada club estaria molt bé que s'inventés com, ostres, mira, doncs el premi no sé què, el premi no sé quanto, i diversifiques i continues premiant a qui guanya per punts, però alhora premies altres aspectes que són més de hobby. I fomentes que l'ambient sigui diferent. Que al final és com, ostres, potser no m'enduc cap premi de punts ni de res, però i si tiro en Frodo contra, no sé, un Nazgûl amb bestialada. Un Nazgûl i el descavalca i poder el Nazgûl cau de la bestialada i es mata, i el que arribarem a riure i el que ens arribarem a recordar d'aquest moment. Si jugues sempre en Frodo conservador, bueno, amagat, perquè redueix el combat a la meitat i sempre jugues conservador i totes les partides són iguals, és com, vale, però venim a riure, venim a passar-ho bé. I també el que venim a dir, que és com, la cosa competitiva és molt àmplia. Llavors, jo he arribat a la conclusió amb el temps, que és com, si tu fomentes el joc competitiu, ningú s'ho passa bé, perquè tothom va a ganivet. Però què passa si fomentes la pintura competitiva? Que tothom porta uns exèrcits que flipes. Què passa si fomentes el rerefons competitiu? Tu, que tens allò que sembla els Jocs Florals. La gent allà que és com el Hobbit allà. Allà com intentant agafar el tipus de text i de prosa que feien Tolkien i tal, dius, hosti, aquí som ultracompetitius, perquè d'aquesta manera fomentes que la gent millori i tothom guanya. O sigui, si tothom pinta millor, guanya tothom. Si tothom juga a ganivet, perd tothom. Llavors és com, apretant els claus molts, els cargols que toquen, pots com reequilibrar una miqueta i al final és com, tu com a organitzador has de saber com tocar les tecles com de la màquina per equilibrar-ho tot i que tothom guanyi. Tant vosaltres com el que és els assistents. I al final, és el que diem sempre, és com, hi ha gent que li agrada molt el panorama competitiu, fantàstic. Hi ha el 99% de tornejos estan orientats a aquest perfil. Els nostres no. Els nostres són una cosa per la gent que cau en les escletxes, no? La gent, hòstia, és que em vaig llegir la batalla dels camps verds de quan es va inventar el golf i hi havia l'avantpassat d'en Pippin que muntava un cavall i m'encantaria portar això. Això no ho veuràs mai en un torneig competitiu. Per què? Perquè és un bunyol de personatge amb un bunyol de llista. Però aquí, hòstia, quin far de riure veure'l, saps? Matant goblins a cops de pal. Fantàstic! Donem l'espai per a aquestes coses. I la gent que li agrada molt jugar, esmolat i tal, té 80.000 espais. I si ve aquí, segurament també tregui el que li agrada, que és jugar, i pugui guanyar, perquè ja jugarà bé. Però és com, ostres, donem context per altres coses i generem un panorama diferent. Alternatives, coses diferents. Generar un meta diferent, generar el que és un feeling de dir, ostres, és que a mi m'agrada molt una cosa que podria ser una puta merda en panorama competitiu, però aquí ho puc dur i poder no guanyaré, però almenys m'ho passaré bé. I ho podràs jugar en un context que no quedarà una pallissa, sinó que poder perds, però poder, hosti, no perds de tant, hi ha hagut una mica de partida i dius, hosti, no cal jugar amb Boromir, pots jugar amb Faramir, sense que t'atropellin. I ja està. Llavors és com, són aquestes coses que vas sumant i com a últim punt refereixo dels premis, clar, tu has de cobrar una entrada. Llavors aquesta entrada ha d'anar a pagar les despeses generals de l'esdeveniment i llavors, si tu estalvies diners deixem de comprar premis al workshop, tu el que has de fer, no t'ho quedis. Bueno, si t'ho vols quedar, t'ho quedes, Seran 30 euros. Al final, nosaltres el que fem és reinvertir en el club. Per què? Us expliquem
ja com fent referència al Premi 1, és com tu organitzes un torneig a 4 taules, 8 persones. Si vols que vingui més gent, tu el fas per parelles. Ja són 16 persones. Fino, 4 taules. Taules ben plenes, molta gent. La gent s'ho passarà millor, fots un bon dia, el que sigui. Aquests diners que tu t'has estalviat per no gastar-t'ho tot en premis workshop, que poder són 30, 50, 100 euros, ho agafes i compres materials per fer esceno. I així el següent torneig no seran 4 taules, seran 6 taules. I podrà venir més gent, i seran 6 taules més currades. I amb els diners que guanyis, tornes a fer-ho. Ja són 8 taules. I així, què passa? Que vosaltres, el vostre club millora, perquè tindreu més material, més coses per fer, sense haver de ficar de la butxaca, perquè justament avui ho parlàvem, que és com hosti fer taules, que són diners, que són 80-100 euros rapidíssim, si vols que estiguin mitjanament dignes. I això la gent tampoc ho valora. Llavors és com, ostres, tu com a organitzador, si en comptes de ficar de la teva butxaca amb un món avui en dia precari, tot el que vulguis, tu pots fer finançant amb aquests tornejos, hosti, no tu què guanyes? 30 euros, pots anar un dia a sopar. Jo prefereixo reinvertir en taules perquè cada cop sigui més guai, cada cop la gent s'ho passi millor, cada cop més gent vulgui venir i cada cop tot sigui de millor qualitat, perquè tothom guanya. Perquè nosaltres, quan acabem un torneig, és com, estem atabalats a la feina, però quan marxa tothom és com, tu, quina cosa hem fet? Que guai. Tothom s'ho ha passat bé, tothom ha gaudit de les taules, hem fet unes fotos que flipes. Fantàstic. I el proper serà millor. És que és el bo. És dir, hosti, ara això ho agafem, va, què fem? Fem la taula de les muralles de Minas Tirith. Fem les putes muralles de Minas Tirith. I tens recursos per fer-ho. I compres resina 3D, compres el que sigui, fas encàrrecs, compres material workshop per fer les taules, el que sigui. I al final arriba un punt que dius, hosti, és que pots jugar com ens ho imaginàvem a les White Dwarfs. Que ha de ser l'objectiu de dir, hosti, és que he jugat en una taula que el meu jo de 12 anys hagués matat per jugar-hi. Per això, bàsicament, això és la gràcia. El que no pot ser és com que un club tingui escena i coses tan cutres i vagi muntant coses. O sigui, al final, això és un hobby que requereix hores, i al final tothom pot rascar una miqueta de temps i anar fent mica en mica, i al final és com hi ha clubs de 40 persones que no tenen ni una taula digna. I això no pot ser. O sigui, s'ha de fer una comissió, s'ha de fer el que sigui, i anar fent taules, i amb aquests diners de muntar tornejos a reinvertir en taules, menys premis workshop, més premis xulos, i ja està. I si seguiu aquests passos, tindreu un torneig de 10. O almenys ho haurem intentat. I el següent serà millor. O sigui, això, en el lloc es comença. Ja és exponencial gairebé. I al final és com fotreu un de 4, us fareu mig conegudets perquè la gent s'ho passarà molt bé, de cop i volta el proper voldran venir 40, fins i tot podeu triar qui ve i qui no ve, perquè és com, ostres, aquest no sé què, va tot pintat, doncs aquests 40 poder ja són 20, mira, fantàstic. Que també està molt bé ficar aquests filtres, perquè acabes com filtrant la gent que saps que encaixarà amb el teu torneig, i cada cop tindràs menys impertinències, menys preguntes, menys queixes, i al final anirà tot rodat. I al final tens una cosa que és la que tu tens en el teu cap, acabes filtrant una mica i et trobes amb la gent que ets afí. La gent que no encaixa ja trobarà el seu lloc. La gent que li agrada el que fas acabarà vinguent. Això és la gràcia. I és quan tu passes millor, que és quan ets ben avingut. I tots tenim el millor dia possible de fòbic. Vull dir, és que és així. Llavors, al final, considerem que aquest de Gàleg són guia de bones pràctiques, us pot ajudar bastant si voleu mai organitzar coses i muntar uns bons saraus. Llavors, recordeu que cap d'aquests punts és discutible o és una opinió, estan gravats en pedra, i els creadors del joc ens ho escriuen a fil per randa, podeu buscar-ho, Enric Presley, tota la colla, de tots i cadascun. Així que res, aquesta tarda els anem a penjar de la Universitat de Barcelona. Ja tenim els claus i el martell preparats. I res, si teniu algun altre, ho podeu fotre als comentaris. Si també penseu, hòstia, aquí us heu passat de frena, no sé què, també si voleu comentar i tal, o si penseu que som massa tous i que hauríem encara de tapetar més, també ho podeu dir. Som massa tous, Albert. Doncs res, merci i, visca el Warhammer. I visca Catalunya.